guapa! Sexy! Em fots cachondo, nena! Estàs molt bona! Vaig cap allà, vaig cap allà! Sexy! Tia bona! Sí, tu! Guapa! Això és un cos i no dels Mossos! Guapa, sexy, gira! Sí! Sexy! Me la poses morcillona! Vine cap aquí, guapa! Dóna'm el teu telèfon! Guapa, sí, tu, guapa!